Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. Aquesta tarda una dona ha patit una caiguda als voltants del castell de Rocafort, fet que ha requerit un rescat en helicòpter a causa de la dificultat d'accés a la zona. Bombers de la Generalitat, juntament amb el Servei d'Emergències Mèdiques i la policia local de Martorell, han intervingut en l'operatiu per garantir una resposta ràpida i el trasllat segur de la víctima. Avui a les 17:30 els bombers de la Generalitat hem rebut un avís via el 112. Ens alertava un testimoni que deia que la seva companya hauria caigut i s'hauria fet mal. Això hauria estat a la zona del castell de Rocafort, a Martorell, i era una zona de difícil accés. En aquest servei hem activat 3 dotacions de bombers, és a dir, un vehicle de comandament, una dotació terrestre i l'helicòpter de mitjans aeris amb personal del GRAE i metge. El que hem fet ha estat immobilització de la víctima i carregar-la a l'helicòpter i després, més endavant, una ambulància del SEM estava esperant per la zona de Camp Estaller on hem pogut aterrar i fer la transferència de la víctima. I aquest hauria estat el servei. Al tancament d'aquesta notícia no es disposava d'informació sobre el seu estat de salut.